un de tants actes que s'han de fer arreu del país i d'altres que ja s'han fet. Sí, com per exemple a Balaguer han volgut lligar aquesta jornada d'aquest 8M, Dia Internacional de les Dones, amb la capitalitat de la sardana que la ciutat té aquest 2022. L'acte central s'ha fet avui i el nostre company Miguel Àngel de Viu, de Balaguer Televisió, hi ha assistit i s'ha afegit, com no, a tot aquest acte. Capitalitat de la sardana i Dia Internacional de les Dones. Avui a Balaguer utilitzen aquest binomi per commemorar el 8M amb una ballada de sardanes feminista. Iolanda, què és una ballada de sardanes feminista? Com és? Doncs el que és primer de tot una visibilització de les compositores de sardanes, perquè veiem que és un sector que les dones estan molt poc visibilitzades, i des d'aquí és una violència més de les que tenim, i des d'aquí hem volgut continuar treballant per la visibilització de compositors, i en aquest cas ho fem tenint en compte la capitalitat de la sardana, que serem aquest any com a Balaguer, treballar de forma transversal i visibilitzar les autores de sardanes, de compositores de sardanes. Llavors, entre elles tindrem la Marimén Gratal, i això consisteix en una ballada feminista. Feminista no és una ballada de dones, no és això. La ballada feminista és ballem per la igualtat, ballem per la visibilització de les compositores i més aviat ballem sardanegem, que és el que hem dit, el que hem ficat al mocador i que volem treballar. Un mocador que portem tots i a més, dius, no és una ballada només de dones, no, és una ballada d'escolars que potser és més important, no, Iolanda, per inculcar aquests valors. Just. Estem treballant amb les escoles i volem que ja de ben petitets i petitetes coneguin, els arriben aquests missatges, sabem que els arriben de per si per les escoles, i com que durant tot l'any han estat practicant les sardanes, que millor moment que ensenyar-nos aquí el que han après durant tot aquest any, i fent-ho amb aquest mocador i sent conscients, perquè tots i totes ho han treballat a les escoles, de què estem fent aquí i què significa aquest mocador que porten penjant. Ens anticipava la Iolanda que avui comptaríem amb la Marimén i nosaltres la tenim aquí. No sé, Marimén, si havies estat mai en una ballada de sardanes feminista. Feminista, més que res perquè avui també el Dia de la Dona és un dia especial en el qual se reclamen uns drets que sortosament, a poc, aquests drets se van avançant, i avui tot s'ajunta, la ballada de sardanes i el Dia de la Dona. És importantíssim fer tots aquests actes per reclamar aquests drets a la igualtat entre homes i dones. A les cobles abans sol estar bé, els músics eren tots masculins, i ara ja han començat a veure dones que toquen el tible, que toquen la tenora, que toquen la trompeta, i això abans no era lo normal. Ara ja tot està molt més normalitzat, tot i que hi ha alguns sectors de la societat on les dones tenen menys salari i tenen una sèrie de mancances, doncs aquí el món de la música i el món de la cobla jo crec que està bastant normalitzat, això. Amb aquest mocador i sardanejant, avui a Balaguer s'ha demostrat que la reivindicació i la tradició no estan renyides. El Dia Internacional de les Dones pràcticament monopolitza l'actualitat, de fet seguirà estant molt present aquí en el Fet a Mida,